De acuerdo. Prepara los cañones frontales. En 5 minutos empezamos el ataque definitivo contra los rebeldes. Sí, milord. Y que la fuerza nos acompañe. Episodi 2. La base rebel. L'imperi perd força però està a punt de llançar l'atac definitiu des de la seva nau indestructible, l'estrella de la mort. Mentrestant, al planeta Patín, els rebels han aconseguit retallar distàncies i el seu líder prepara l'heroica defensa. Ah, i podeu estar tots tranquils, en aquest episodi tampoc suren Jar Jar Binks. És impossible que guanyem. Les armes de l'imperi són massa poderoses. Queca! Mister, has vist la queca? Mister Jedi, els de l'estrella de la mort estan a punt d'atacar-nos. Què podem fer? Ja us ho he dit moltes vegades. És impossible. No sé pas quina tàctica utilitzar. Tu què hi dius? Que esteu parlant amb mi? Amb aquestes ensaïmades que portes per pentinat, no sents mai res. Ja, però m'afavoreixen molt, no? La veritat és que sí. Compte, ens ataquen! Compte, ens ataquen! No, home, no, que és un dels nostres, sempre fa el mateix. M'he despentinat o què? Uau, com tira l'X-Wing amb el tobacco nou que li ha posat, eh? He agafat la velocitat de la llum en 0, i què? Quan marxem a atacar a l'estrella de la mort? Deixa-ho córrer, és impossible. Potser si ataquem ben d'hora, ben d'hora, ben... Ves, però qui vull enganyar? Són invencibles! Ara sí, ens ataquen! No ens en sortirem! No hem de renunciar. Hem de lluitar, míster. Només hi ha una persona que ens pot ajudar. Ajudar-nos podria ell. Tens raó. Aneu a buscar-lo. Ell us donarà la clau. Vinga, va! Que porta'm la nau! Ah, que li he posat uns subwoofers nous. Ja et posarem CD dels estopes que vam venir a gravar a la cantina interespacial. Vinga! Companys, que la força us acompanyi. Gràcies, míster! Que la Gorda no els escanyi? Però quines tonteries dius! Va, ajuda'm a disparar aquests gamarusos! En el proper episodi... El camino al saber chupado es. Salta la patacoja. Da la colleja al dorado robot. ¿Cómo te sientes? ¿Qué? ¿Ya está? ¿Ya soy el mestre Jedi? No, no, esto era para irme yo. ¡No!